Bon dia, jo sóc Alba i avui vos volem parlar des del Museu d'Història de València d'alguns dels nostres xocs tradicionals. Al museu, a la zona dedicada a la València romana, ja veiem peces de xoc fetes amb os i bronze, datades del segle II i III després de Crist, com també sabem que els romans acudien al circ per a evadir-se i gaudir. I si pensem en altres èpoques més properes a nosaltres, al segle XIX, a mesura que la ciutat s'industrialitzà, continuen existint les explosions festives populars i els jocs de taula tradicionals, com pot ser el dòmino. Altres peces d'interès relacionades amb el joc que podem trobar al museu són, per exemple, una mariquita Pere dels anys 40 o un joguer de llauna dels anys 20. Els jocs són una manera d'aprendre a conviure amb la resta i assimilar una sèrie de valors fonamentals que ens acompanyaran en la vida adulta. Jugant, aprenem a no ser persones egoistes, compartir i respectar. D'altra banda, és fonamental saber guanyar i perdre, ja que no sempre podem aconseguir tot allò que ens proposem. És necessari acceptar les derrotes i aprendre dels errors. Els jocs tradicionals formen part del nostre patrimoni i són una herència dels nostres avantpassats. A València en som molt i hem hagut de fer una tria. El nostre desig és recuperar les arrels essencials d'una part important de la nostra cultura i identitat. Tot i que els jocs tradicionals valencians tenen les seues arrels a les antigues cultures mediterrànies, expressen l'essència de la nostra saviesa i la nostra terra. Definitivament, la nostra cultura popular inclou bona part de la nostra idiosincràsia, del nostre poble i de la nostra manera de sentir, crear i pensar. És a dir, mitjançant el joc harmonitzem la nostra conducta amb l'entorn i trobem el nostre lloc dins la societat i el context històric en què ens ha tocat viure. Els jocs que hem escollit per als diferents vídeos que hem portat a terme són les birles, la trompa, el sambori i les taves. Abans de començar amb la nostra explicació, hem de tindre en compte que existeix una gran varietat de versions d'estos jocs. El primer joc del qual parlarem seran les bitlles o birles. Les conegueu? Preneu nota que vos anem a explicar més. No hi ha un nombre determinat de jugadors, però l'ideal serien 3. Primer comencem per col·locar les birles a una zona lliure d'obstacles d'uns 12 metres de llarg per uns 2 metres d'ample, encara que això pot variar segons l'edat dels jugadors o jugadores. Esta zona de joc s'anomena carrer i si és possible jugarem a una zona de terra. Es poden utilitzar entre 6 i 9 birles, les quals seran situades en 2 files. La distància entre cada birla ha de ser tal que deixi passar la bola entre elles, ja que el projectil ha de ser llançat amb habilitat i pegar de ple a les birles per tal de tombar-les. Cada jugador tindrà 3 motxos, una peça xicoteta de fusta amb forma ovalada i 3 intents o llançades consecutives per tractar d'aconseguir tombar totes les birles llevat d'una. Com hem dit, l'objectiu és deixar una birla en peu. Esta jugada es diu fer bona. Guanya la persona que més bones aconsegueix. L'èxit ve de la gràcia que tinga el llançador i la trajectòria que agafe la bola o motxo. Esperem que vos hagi agradat el vídeo i si voleu conèixer més coses sobre la història de la nostra ciutat, recordeu que sempre podeu visitar el Museu d'Història de València.